Molt bé. El mètode de l'autocàs, seguim. Més eines. Avui, els hàbits. Hàbits? Com és que parlem d'hàbits? Doncs mira, perquè sovint les persones, els equips, les organitzacions, posem molt d'èmfasi en fixar-nos objectius i mirar quins resultats volem aconseguir. El que passa és que sovint no som conscients que els nostres resultats essencialment depenen del nostre dia a dia, de la manera com estem funcionant, i això vol dir hàbits, d'acord? Doncs així què són els hàbits? Mira, els hàbits són, d'entrada, un comportament repetit tantes vegades fins que esdevé automàtic. Sí? Però és interessant de tenir en compte que aquests comportaments s'esdevenen en un context, i aquest és un element important dels hàbits. Però hi ha una tercera manera de veure'ls, que és com a solucions a problemes recurrents. I aquí és interessant de veure, com a equip, quins problemes recurrents estem tenint i quines solucions estem donant a aquests problemes. Perquè el que ens passa, sovint, és que les solucions que estem aplicant no són les més òptimes. Per què? Perquè els hàbits, generalment, els heredem, els copiem, però no fem un exercici conscient de veure si aquests hàbits són els que ens acosten als objectius o no ens hi acosten. Molt bé, aleshores, imaginem-nos que som un col·lectiu i que veiem que hem d'incorporar un nou hàbit. Per exemple, que ens hem de reunir d'una manera estructurada, cosa que no estem fent. Molt bé, aleshores, per poder fer això ens aniria bé seguir una recepta, que és com podem fer que aquest hàbit sigui obvi, sigui atractiu, sigui fàcil i sigui satisfactori. Obvi està molt lligat al context. Sí? Això vol dir que si ens hem de reunir, haurem de decidir el lloc on ens reunim, sabent que els espais tenen una inèrcia. Per tant, si el lloc on ens reunim, en general, és el mateix lloc on estem contestant correus electrònics, el que passarà és que en lloc de reunir-nos ens posarem tots per inèrcia a contestar correus electrònics. Per tant, quan dissenyem l'hàbit, pensem quin és l'espai físic i com podem fer que l'espai físic ens ajudi al nou hàbit. També hem de tenir clar quan es produirà i quin dia començarem, cosa que sembla òbvia, però sovint el que passa és que ens pensem que necessitem motivació quan el que necessitem és claredat. Molt bé, que sigui obvi. El segon punt és que sigui atractiu, perquè d'entrada al principi, quan hem d'introduir una cosa nova, necessitem buscar algun esquer perquè ho vulguem fer. Sí? Aleshores, no sé, si és un equip, doncs potser podríem decidir que ens portarem unes pastetes o alguna cosa que ens agradi i ho farem, o sortirem a fora al parc de davant de l'oficina i ho anirem a fer. Això, cada context buscarà la seva manera, però és interessant que com a col·lectiu pensem com podria ser d'aquesta manera. Bé, el tercer punt és que sigui fàcil, i fàcil és molt important perquè un hàbit el que costa és integrar-lo, després perfeccionar-lo. Perfeccionar el que ja tenim és molt més fàcil que començar una cosa de zero. Per tant, si una reunió, en aquest cas, de 10 minuts és possible, comencem per una reunió de 10 minuts, en què encara no acordem res, no avancem res, és igual, començarem per una reunió que el que estarem fent és acostumar-nos a reunir-nos, i a partir d'aquí podrem anar millorant. Finalment, ha de ser satisfactori. Perquè sigui satisfactori, moltes vegades quan incorporem un hàbit nou, d'entrada ens costa trobar satisfacció en allò que estem fent. I per això, al principi, és bo donar visibilitat al que estem fent. Per exemple, posant-nos en un calendari que farem una cosa i després tatxant i veient que ho hem fet. Bé, en qualsevol cas, tot el procés de pensar quines solucions estem donant als nostres problemes recurrents o com podríem crear un nou hàbit, és una reflexió que com a col·lectiu ens pot ajudar a créixer, a avançar i a continuar.